Bon dia, amics i amigues del Comerç Català. És per anunciar-vos les dues convocatòries de suport i de subvencions que surten ara el 20 i el 22 de juny. El 20 de juny, la de Next Generation, la de digitalització del comerç català, igual que l'anterior que hi havia, i el 22 de juny, les línies de suport genèriques a comerç, artesania i moda. Les dues acaben el mateix dia, el 19 de juliol a les 14 hores. Per tant, aquest és el període per presentar-se en aquestes diferents línies. Recordeu, el Next Generation per digitalització de pimes i d'associacions de comerciants en un sentit molt ampli, fins a 75.000 euros, 70-80% del total, i les línies ordinàries a les quals afegim aquest any un tema d'emblemàtics i de comerços singulars, juntament amb la creació de peus, les millores i obertures de nous locals, les millores a parades de mercats municipals i no sedentaris, el suport a la xarxa associativa, les associacions de comerciants i totes aquestes diferents línies d'artesania i moda, fins a també el 19 de juliol a les 14 hores, per un total de 16 milions d'euros, i per tant és una bona oportunitat per tenir aquestes línies de suport. Moltes gràcies a tots i salutacions.